En Mario, en Bowser, la Peach i en Toad, en Yoshi se'ls empassa tots. No tenim diners ni mals decorats, així que Nintendo, deixa'ls enfocats! Droga? Hola, amic! Ens coneixem? No t'he vist mai per aquí. No, jo, Sí? Irule, droga. Amic, Irule? Què vol dir Irule? És igual, Jo només he sentit parlar de Hyrule per aquella, la Zelda. Rosa repel·lent, jo, droga. Tu, droga? Tu vols droga, amic? Sí. Però de quin tipus vols? Vols haixix? Vols marihuana? Vols cocaïna? Què voldries, amic? Jo tinc de tot, millor qualitat, amic. Directament del sud. Sativa, amic, sativa. Però Sí. coses noves? Diners, mira, diners aquests. A veure, ensenya què tens. Sí. A veure, què és aquesta puta merda, amic? Oh, són molts diners, Irule. No, amic, amb això aquí no fots una merda, el regne de xampinyó, amic. T'ho torno, això no vull la teva merda. Jo, droga, sisplau. No, em sap greu, amic. Com te dius? Digue'm. Goblin. Bo Goblin, amic. Després em queixo jo dels meus. Quin puto nom és aquest, amic? Jo sé, monstre molt dolent de... Ja veig, vas armat. Normalment aquí no anem armats, el regne xampinyó, no. Són solets molt És un confiats. no, amic. Trucaré a la policia, a no sé... Bé, un moment. Vigila, noi, vigila. Escolta'm, Goblin, estic una mica... Tu vens de l'escletxa, amic? Jo sortí escletxa, Zelda, sí. Sí, estic una mica fartet d'aquesta escletxa, amic. Tu tindries... Mira, els diners no són tan importants ara. Tu tens informació, amic, informació de com tancar aquesta escletxa. Canvi de droga? Tu vols droga a canvi de la informació? Sí, jo dic coses, canvi de droga, sí. Però Goblin, amic, tu saps que la droga és dolenta, que et mata per dins? Tu m'has vist? La veritat és que sí, a veure, quina voldries, va? Tengo un tumor en potes. Sí, bastant. Què voldries, amic? Tinc sativa, la millor sativa. Jo... Cannabis sativa, amic. Sí. Informació a canvi de droga nova? Però, droga nova vols, amic? Sí. Tinc uns cristalls blaus. Mira, un moment. Aquí els tinc. Jo dir-te el que vulguis, ara mira aquests cristalls. Cristalls blaus, això ho he fet nou, amic. Ho he fet al laboratori. Què vols saber? A la meva rulota, amic. És increïble. Què vols saber? Jo vull saber... Mira, jo he parlat amb la princesa Peach i tinc certes informacions, però en necessitem més per tancar l'escletxa. Llavors, em podries dir quin seria el segon artefacte per tancar l'escletxa, sisplau, dels tres que hi ha? Artefacte? Jo saber. Tu saps, amic? Jo saber. Amic! Tens cigarro, amic? Ai, perdó, tens informació, amic? Zelda? Sí. Mòbil. Mòbil? El telèfon mòbil de la Zelda és un artefacte? Ella escriu a Link. Sí. Però si escrius la combinació secreta, Oh, és l'artefacte número 2. però digue'm la combinació secreta, amic. 2. 2? 2. És un puto 2? 3, 2, 2, 2. 2, 2, 2? Sí? O 3, 2, 2, 2? O 3, 2, 2? 2, 2, Per 2. la classe és blau! Jo sóc Goblin. 2, 2, 2. Ja! 2, 2, 2? 2, 2, 2. D'acord, 2, 2, 2. Llavors, aquí tens, amic, els teus cristalls blaus. Et pujaran moltíssim. Si necessites més, ja vindràs a demanar. Tu ser un bon camell. Sí, però, Bolet. sisplau, la propera vegada que vinguis has de venir molt millor equipat. No sé si m'explico, m'entens? Queixar-te dels clients, tu? M'entens? Et queixes dels clients que et venen? Sí, perquè m'has portat molt pocs diners, amic. Informació, però pocs diners, amic. M'està canviant la veu. Doncs vinga, anem a fer negocis. Ja l'hem fet. Adéu, Bocoblin. Adéu, bolet.